La població diana de la vacuna contra la grip és enguany de prop de 725.000 persones. D'aquestes, 475.000 rebran a més el vaccí contra la Covid-19. És el que es coneix com a vacunació combinada. La majoria dels centres de salut de les illes ja han donat centenars de cites per rebre aquesta doble immunització. I molts dels primers pacients fa anys que es vacunen contra la grip. Vaig tenir una bronquitis i me la varen aconsellar i des de llavors no he conegut més grips de cap tipus. Tampoc vaig tenir Covid, i però vaig decidir posar-me-la i la veritat és que fins ara tot bé. Sí, d'ençà que se desgrip ja fa molt que la mos posem, tant jo com el meu home i mai. O sigui, de llavors ja mos va bé, no el tenim el grip. No tinc cap problema, fa molt any que me vacuno. I des que vaig començar a vacunar-me del grip, el grip no ho ve agafat. Durant la setmana passada, les persones institucionalitzades en residències, centres de dia i professionals sanitaris varen rebre les vacunes contra la grip i contra el coronavirus. Avui, la doble immunització ha començat per la població en general a tots els centres de salut. I és que, tal com assegura el govern, les vacunes salven vides. Que la gripe i la Covid no són un catarro fuerte i que, d'alguna manera, és la mejor manera de protegernos, o sea, és el mejor arma que tenemos ahora mismo para protegernos de todo eso. L'objectiu del Servei de Salut és aconseguir aquesta temporada el 60% de cobertura vacunal, una xifra que l'any passat va quedar en el 48%.